El Sant Antoni de Cinc Torres ha tornat a estar un èxit de participació, tant dels veïns del poble com pel nombre de visitants que cada any creix quan arriba la cita amb la Festa del Foc. L'oratge no va acabar d'acompanyar del tot, perquè el divendres, per a vestir la barraca, va estar plovisquejant tot el dia. Però el dissabte, encara que la temperatura era catxeta, el caliu humà i les ganes de fer festa es van ajuntar per a que el fred no es notara massa. Ja per la tarda, en l'acte de l'arrossegada de les Carrasques, es comprovava com a tots els racons del poble hi havia gent de tot arreu. Des del poliesportiu començava un acte molt vistós, que té el seu perill per als que miren, com és l'arrossegada de les grans Carrasques fins a la plaça de l'Ajuntament. Cavalls i cavallistes van anar apropant-se al poliesportiu per tal d'ajudar amb el que es poguera per a que la foguera del nit fora d'allò més complida i acollidora. Des dels més menuts, alguns amponis que no superaven el metre i mig d'alçada, fins als grans cavalls, que també arribaven de llocs com Morella, Benassal o Vilafranca. Segurament el lloc més espectacular per a este primer acte de la vesprada és la costa que va des del poliesportiu fins a Sant Lluís. Molts esperaven ja el pas de la darrera de les cavalleries. Fins a quatre cavalls carregaven amb dues immenses carreres que obligaven a amagar-se a qualsevol racó per tal de no ser colpejat o directament tombat per les grans rames. A poc a poc, la plaça de l'Ajuntament s'anava omplint de carrasques i amb l'arribada de la darrera, la més gran, començava una altra feina per als majorals, la d'intentar tallar ben ràpidament els grans troncs i deixar enllestida la foguera. La música començava a sonar amb la dolçaina i el tabal i el foc cremava ja una de les parts de la foguera, mentre l'altre costat encara s'acabava de confeccionar. Allà els majorals també van repartir, com mana la tradició, al costat de la foguera, uns gotells de vi junt a l'abadejo i sardines salades. El grup de joves majorals, la colla i els ganduls, van demostrar que sols cal tenir ganes per organitzar la festa. Entre tots, van fer que Cinc Torres poguera continuar una tradició recuperada fa 18 anys. Però algú té que fer i tots els anys té que fer i és un poble menut i tenim que passar tots per ahir abans. I pues, aquest any ha costat molt, però al final n'ha eixit. L'any que ve seran majorals la gent que té cavalls del poble i al final n'ha eixit també i estan i portaran l'orquestra i tot bé abans. Abadejos, sardines i vi. I aquesta és la foguera per torrar la carn, perquè la gent que vingui de fora pugui sopar a la foguera, ja que l'altra no sé si està més tard i allí no se pot torrar perquè no hi ha llenya grossa com així i no se pot torrar. Però se'n fan dos, la més antiga és esta i aquella se fa des de fa menys anys. Eixa foguera seria el punt de trobada després de moltes colles que pararien allí a torrar-se unes bones xulles en les que alimentar el cos per a passar millor la llarga nit.